que la nostra identitat és autoexistent, és vàlida per si mateixa, és autònoma, i no és així. De fet, la nostra identitat és algo que imputem damunt d'un grup d'agregats. Són els agregats que formen la nostra identitat. Els agregats els podríem dividir en agregats físics, que seria el cos, i en agregats mentals, que serien diferents aspectes de la ment. El cos lo rentem, lo cuidem, lo pentinem, lo vestim, l'adornem, però arriba un moment que el deixem. Amb la mort deixem el cos. Però els altres agregats mentals no desapareixen. Alguns dels agregats mentals continuen la següent vida, no? De fet, la nostra identitat és algo que imputem damunt d'un grup d'agregats. Por mi sendero yo voy, por mi sendero yo vengo.